Molt bon dia, és 11 de desembre. Avui us parlaré de les activitats que portarem a terme aquests dies de Nadal i també de l'evolució de les dades del Covid a la nostra ciutat. Aquesta setmana ha sigut una setmana irregular en quant a les persones afectades pel Covid-19. Hem tingut dies molt positius, on hem estat per sota de 10 casos, però ja us vinc dient que la taxa de reproducció segueix sent superior a 1 i avui, per exemple, tenim unes 22 persones afectades amb Covid-19. Hem de reduir i mantenir aquesta taxa per sota de 1 per poder mantenir aquesta evolució positiva. També us recordo que durant aquests dies segueix vigent el confinament, en aquest cas perimetral, del nostre municipi durant les caps de setmana i també segueix vigent el confinament nocturn i que no tindrà cap modificació fins la setmana que ve, en el qual el dijous la Generalitat revisarà quines seran les mesures que tindrem a partir de llavors i quines seran les mesures que s'implementaran durant els dies de Nadal. Durant els dies de Nadal tenim previst fer algunes activitats. Alguna d'elles és la Fira Nadalenca, que tindreu aquests dies del cap de setmana del 18, 19 i 20, i també la Màgia del Nadal, en aquest cas, que és una activitat que organitza l'Associació de Festes Ganxones i que es desenvoluparà en els jardins del monestir. També aquell mateix cap de setmana, el dia 19, s'organitzarà, en aquest cas, no organitzat per l'Ajuntament, però sí que és una activitat que es farà aquí a la ciutat, en aquest cas en el Guixos Arena, que és un mercat de segona mà per tots els que estigueu interessats en aquest tipus de producte. I en quant al que fa aquest cap de setmana, teniu una activitat que és l'activitat del teatre professional que es durà a terme en el teatre municipal, que serà a les 7 de la tarda i en el qual encara hi ha venda d'entrades, en aquest cas només pels ciutadans de Sant Feliu de Guíxols. Ja sabeu que segueix vigent el confinament perimetral i no pot ser possible que vingui gent de fora a veure aquesta obra de teatre. I per acabar, dir-vos que dilluns i dimarts de la setmana que ve estigueu molt atents perquè sortirà tota la informació relativa a la festivitat de Reis, que ja us puc avançar que no es farà només en el dia 5, com és sent tradicional, sinó que es durarà més dies, d'acord? Doncs res més, desitjar-vos que passeu un molt bon cap de setmana i ens trobem la setmana que ve amb més informació. Fins la setmana que ve.